veure què li anava a explicar, fent un cafè, i el xurret que li posa de... Eduard, el que et deia, estàvem un company de feina, ens vam quedar, estàvem tots dos esmorzant allà amb el cafè amb llet, i el tio en algun moment va pensar que nosaltres teníem prou amistat, prou confiança, i que s'havia creat una atmosfera de complicitat, diria jo, i em va començar a explicar que ell corria maratons, però tenia un problema, i és que suava molt, tenia un problema d'una sudoració molt abundant, i que allò li provocava irritacions greus pel cos. Però que li suaven les aixelles? Suposo que les aixelles també, però no només les aixelles, saps? Ja fas una idea, no? Llavors, intento ser elegant amb aquest tema, perquè clar, jo estava allà amb el cafè amb llet, que dic, mare meva. Llavors, sort que no he demanat aquí una napolitana de Caballó de Àngel, no? Llavors, què va fer? Ho va resoldre fent-se la depilació integral. Llavors, amb la depilació integral, jo diria que des del coll cap avall, va aconseguir resoldre el seu problema i ja podria fer les maratons com si fos un... Quin problema hi ha? Bueno, tio, Eduard, quin problema hi ha? Clar, que dius que tu tens un gran poder d'imaginació. Clar, des d'aquell dia, quan el veia, m'imaginava aquest company com això, tio. Saps aquells gats pelats, sense pèl, a mi me fa molta que fan una miqueta d'angúnia? Clar, jo estava allà, cada matí estava allà assegut a l'oficina i el veia entrar pel passadís i m'imaginava així, amb una pose senyorial, com unos andares, que t'asseguro que se'm remenava tot, Eduard. Però bueno, una cosa tremenda. Desig sexual, tu segurament, no? Sí. Sí? Ens hem saltat alguna cosa? Ja tens filtres... Vale, sí, correcte, sí. Bueno, Sergi, ara que parlem de cossos nus, podríem dir. Sí. Crec que... O sigui que ara que he aconseguit tancar un episodi, tu estàs obrint un altre episodi també que es pot ficar al fang. Aviam, aquí no hem posat que l'espectacle és per a majors de 16 anys. Gratuïtament. Bueno, jo crec que la gent és adulta, la gent és adúltera, és madura, doncs ha arribat el moment d'obrir un meló, un tema del que vull parlar. No és els fills et semblen els millors. Sense taputjos. És els fills et semblen els millors. Vale. Però queda bé. Bueno, no, però seguim això. Segur que així no enllacem els dos, no? Però com ho enllaces? Perquè les teus... Sí, però per què? Però jo dic això, el del gat. Sí. I tu dius, una altra cosa... Vale, digues, això... Bueno, en definitiva, me'l veia entrar, m'imaginava aquest gat i vaig haver de demanar el trasllat de departament a Eduard, perquè és que no podia suportar-ho, no podia aguantar. Com ens tornem, Sergi, de grans, com ens tornem? Quan ets jove, la màxima preocupació que tens és el pique que tens amb els col·legues i vestuari, a veure qui té la tita més gran. Ja us ho dic ara, jo sempre perdia. Després et fas gran i mira, ja l'únic que vols és que el teu fill sigui més intel·ligent o que jugui millor al futbol. Et diré una cosa, una conversa molt habitual a la porta de les escoles és la següent, Eduard, és la següent. Espera'm un minut. Home, què tal? Ei, Sergi. Que aquí esperant el nen, no? Sí, buscar el criu. Bueno. Amb una mica de pressa que hem de marxar. Sí? I com esteu? Bé, tot bé? Bé, com sempre anant fent, no? No news, good news, no? Efectivament. A aquesta edat ja... Bueno, doncs nosaltres, fill, estem una miqueta... Què? Bueno, doncs que... Què tens? Bueno, doncs que resulta que el nen, el nostre nen... Què passa? Doncs que té altes capacitats. Ah, sí? Perdó. Ah, sí? Moltes gràcies. Ah, sí? Sí. I com ho sabeu, que l'heu portat en professional? Què va? No fa falta portar-lo enlloc. Mira, resulta que el nen és tan intel·ligent que va a classe. Tot el que diu la mestra ja s'ho sap i de sobres, Llavors què fa? Com que s'avorreix,
es posa a parlar, molesta els companys, interromp la professora, es fa el graciós, el fan fora de classe, que està més temps a fora al passadís que no pas a classe assegut. I mira, ara estem a l'octubre, doncs ja hem anat a 12 tutories amb la professora per veure, perquè és que no sap què fer, saps? Aviam, jo no dic que el nen sigui molt intel·ligent, però és que aquest comportament també quadra amb el perfil d'un nen que és molt tonto. És a dir, que compta amb els diagnòstics precipitats, que aquí tothom som llicenciats en psicologia per la Universitat de Google, però potser caldria ser una mica més rigorosos. Bueno, i després també hi ha els pares que et diuen: el meu fill de 8 anys és tan intel·ligent que es llegeix uns llibres que jo no vaig tenir capacitat per entendre fins que tenia 30 anys. Wow. Que a veure una cosa, Eduard, jo no dic que el nen no tingui altes capacitats, però també hauríem de considerar la possibilitat que siguis tu qui tingui baixes capacitats. Perquè, clar, estem parlant de les 3 bessones, tampoc no és la muntanya màgica, no?, de Thomas Mann. En fi. També et diré una cosa, Eduard. Jo quan era petit, la meva mare també em deia que era superdotat. Ah, sí? Sí. És que també tenies altres capacitats? No, és que crec que no m'has entès, Eduard. Bueno, parlant d'explicar mentides, hi ha una altra cosa en el que notem, que ens fem grans, i és que les persones grans tendeixen a ser estafades. És veritat. Quan et fas gran, et converteixes com en el públic objectiu dels estafadors, perquè creuen que has perdut facultats, que estàs una miqueta lent, que tornes també una miqueta confiat i proven d'enganyar-te. Ets com la PSD, l'esgló de... Efectivament, és com allò, jo que veia molt els documentals aquests de la 2, és com el más lento de la manada, no? Que és el que tots els lleons van cap a aquell, efectivament. Bueno, saps què m'ha passat l'altre dia? Mira, l'altre dia se'm va trencar la tele i vaig dir, escolta'm, doncs, això ho haig de resoldre, haig d'anar ràpidament al Corte Inglés per comprar una altra de nova. No sigui que hagi d'estar un dia o dos parlant amb la família. No, això... Ni de conya, no va passar. No, et diré una cosa, El secret d'un matrimoni... El secret no. Molts matrimonis s'acaben per un problema de comunicació. De massa comunicació. Efectivament. Total, que necessitem una tele. Necessitem una tele. Necessitem una tele. On anem? Me'n vaig al Corte Inglés. Me'n vaig al Corte Inglés, em trobo un nano jove, molt eixerit, molt simpàtic, molt atent, i em va fotre un rotllo, tio. Em va posar el cap com un bombo. Em va ensenyar una televisió que era un pepinaco. Sí? Era... Bueno. Allò era Smart TV, imatge Ultra HD 8K, amb soroll Dolby Surround Infinity Plus envolvent, llantes d'aleació, 270 cavalls, direcció assistida. Era la hòstia. Pepino. Això sí, 4.000 euracos. Bueno, no, però el tio em va dir, sí, em va dir, no hi ha problema, no es preocupi pel preu, perquè nosaltres aquí al Corte Inglés tenim una financera que això li fraccionem i paga unes quotes mensuals que quasi no es dona ni compte. Fins al 2080. Efectivament. Però jo vaig pensar, escolta, doncs els meus fills ja s'ho trobaran, ja ho pagaran ells. Bueno, el cas és que quan després em vaig pujar a l'autobús, aquí a l'M12, per tornar a casa, perquè clar, també estic de la cadera del meu i no dic, no, ara no caminarà sota aquest tros. S'aguantem els autobusos, Bueno, perquè foten unes frenades als tios. Bueno, tremendo. Llavors, estava a l'autobús i vaig reflexionar i vaig dir, vols dir que aquest tio no em vol enganyar? Tu creus? Perquè et diré una cosa. Ultra HD 8K resulta